El compte enrere pels blancs ha començat amb la pintada d'aquest mural. Pau Santpere ha omplert una de les parets de davant de Can Comas amb elements que durant tot l'any recordaran la presència blanca a la ciutat. La victòria de l'any passat no ha fet perdre la motivació al grup, que segueix amb les mateixes forces. I amb dos grups nous, els Tupico, un grup de batucada infantil, i les Forces Blanques d'Intervenció. Seguim extremadament motivats, amb la colla extremadament... La Broia no, ja no és només motivada, sinó il·lusionadíssima amb els reptes que prenem aquest any, no? Que, hòstia, estem arriscant molt i la colla ha assumit aquest risc doncs, amb moltes ganes i tots els canvis que presentem, que són molts, en gairebé una totalitat, doncs ens creiem que agradaran molt a la ciutat. Per tots, la festa en general és tot un canvi. No hi ha cap acte que es mantingui igual que l'any passat. Tots canvien de dia, de format o de localització. Amb la qual la festa que hi ha de blanc és una festa que no s'espera ningú, en tot cas que no l'haurà viscut mai la ciutat. Creiem que, a més a més, el celebrar els 30 anys era un bon moment per presentar tots aquests canvis i intentar, doncs, això, sorprendre, agafar la ciutat allò desprevinguda i agradar-los, també. Més enllà d'intentar revalidar la victòria, el seu objectiu és seguir canviant i arriscant per fer una festa participativa. Entre els actes més destacats de la colla hi ha l'aiplec, la modernització d'un dels aplecs de tota la vida. El lotoburro, l'humor blanquillo i Eiva complementen les apostes blanques d'aquest any.